és un altre món, aprens moltíssimes coses, és viure en convivència amb gent de diferents esplais, que tots tenim un objectiu en comú, que és educar en el lleure, formar infants, transmetre uns valors. Cada curs és únic, depèn de la gent que tinguis tu a la casa. Cada persona t'aportarà una cosa diferent, viuràs maneres de viure a l'esplai, de pensar, de fer diferents, aprendràs moltíssim, perquè tots tenim un mateix objectiu, però tots arribem a aquest objectiu de diferents maneres. Esteu tots junts aquí convivint per aprendre, per treballar. Et donen molts recursos, moltes estratègies alternatives. És molt intens, dura poc, realment. A mi m'agradaria que durés molt més, perquè és increïble l'experiència. Però és això, jo crec que el fet d'estar convivint 24 hores durant 5 dies, o el temps que dura el curs, és un altre món.